Bona tarda. L'atura a Terrassa continua baixant i ja se situa a nivells del setembre del 2011. Si comparem les dades de finals de febrer amb les de fa un any, el descens és de 1.700 persones, un 7,4%. Avui la taxa d'atura a Terrassa és ja dels 18,7%. La patronal SECOT valora positivament aquestes dades que, diuen, mostren una lleugera tendència a la millora. Això sí, s'insisteix en la necessitat de disminuir la pressió fiscal que suporten les empreses. Ho expliquem de seguida, serà però després de conèixer el més destacat de la jornada. Ho fem, com sempre, en el següent sumari. Partits polítics, sindicats i entitats socials convoquen una nova marxa per la dignitat per denunciar la precarietat social. Des de Terrassa s'organitzen autocars que sortiran divendres a la nit cap a Madrid. ja s'han acabat les obres de rehabilitació integral del dipòsit de Can Boada. La reforma garanteix 50 anys de funcionament i era necessària, vistos els problemes d'estructurals d'un edifici de prop de 70 anys. Neix l'Associació Cultural 21 de novembre impulsada pel cineasta Antoni Verdaguer. Vol ser una eina per a tot tipus de cultura de Terrassa, vincular-la amb l'audiovisual i projectar-la a l'exterior. Com dèiem, l'atur continua baixant a Terrassa i se situa a nivells de setembre del 2011. A finals de febrer hi havia a la ciutat 21.148 persones sense feina. Són 147 persones menys que les que hi havia a finals de gener. A la comarca i Catalunya l'atur també s'ha reduït. La patronal Secot valora positivament les dades, però continuen demanant reformes estructurals que afavoreixin les empreses i el crèdit. L'atur a Terrassa continua baixant i ja se situa a nivells del setembre de 2011. A 28 de febrer hi havia a la ciutat 21.148 persones sense feina. Són 147 persones menys que les que hi havia a finals de gener, amb un descens mensual del 0,7%. Si ho comparem amb fa un any, la baixada és de 1.700 persones, un 7,4%. Avui la taxa d'atur a Terrassa és del 18,7%. Pel que fa a la comarca, l'atur també ha baixat i ara se situa en el 15,9%. A 28 de febrer hi havia a la comarca 74.890 aturats, un 0,5% menys que al gener. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 7.033, un 8,6%. Al conjunt de Catalunya, l'atur ha baixat en 1.645 persones i avui el nombre d'aturats no arriba als 97.000. La patronal Secot valora positivament aquestes dades, que diuen mostren una lleugera tendència a la millora. Malgrat tot, la SECOT continua insistint en la necessitat de disminuir la pressió fiscal que suporten les empreses, abaixar les cotitzacions a la seguretat social, reduir les traves burocràtiques, afavorir el crèdit, incentivar la inversió i fomentar l'activitat productiva i la iniciativa privada. Canviant de tema, el dissabte 21 de març, una nova marxa per la dignitat denunciarà a Madrid la precarietat social. Des de Terrassa s'organitzaran autocars que sortiran el dia abans cap a la capital de l'Estat. El tiquet costa 30 euros i 5 el bitllet solidari. Per aquest divendres es fa un concert de presentació de la marxa. Els principals partits polítics, sindicats i entitats cíviques i veïnals convoquen una nova marxa per la dignitat sobre Madrid que es farà el pròxim dia 21 de març. Des de Terrassa s'organitzaran autocars que sortiran el divendres a les 11 de la nit cap a la capital de l'Estat. El tiquet costa 30 euros i 5 el bitllet solidari. Els organitzadors consideren que després d'un any de la primera marxa, en la qual hi van participar uns dos milions de persones a tot l'estat, la precarietat en molts dels àmbits socials no millora, sinó que ha empitjorat. El govern ha posat per encima de les persones el pago de una deuda que és ilegítima. Ha posat per encima de les persones la privatització d'aquello públic que funcionava. Per dir-nos que lo privat és millor, i al final esto lo pagamos nosotros. Els problemes que ens van portar el dia 22 de març de l'any passat, del 2014, a Madrid, no han desaparegut. Alguns d'ells han canviat, dissortadament han canviat a pitjor, i per això hem de tornar una altra vegada a Madrid a protestar davant de les entitats, a fer sentir la veu, a conscienciar la gent que ens pugui veure, de que tots aquests problemes existeixen i que no perquè no en parlem no hi són. Aquest divendres es farà un concert de presentació de la marxa a la sala Scorpions del carrer Còrdoba. Els grups Código Rock i Rocks en seran els encarregats d'amenitzar una sessió que per 3 euros també ha de servir per finançar el viatge. La situació laboral i econòmica, l'energia, l'habitatge, la sanitat, l'ensenyament o les pensions són alguns dels àmbits que, segons els organitzadors, el govern no ha aconseguit millorar en l'últim any. Seguim endavant amb en l'actualitat. L'Ajuntament considera apropiada l'ampliació de l'horari del servei de la unitat d'hemodinàmica mútua durant els caps de setmana, però el considera insuficient. La nova regidora de Salut, Núria Riera, ha assegurat que continuaran lluitant perquè el servei es pugui oferir tots els dies durant 24 hores. L'Ajuntament valora l'ampliació de l'horari de servei de la unitat d'hemodinàmica de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa, però ho considera insuficient. A partir de l'1 de maig, segons va informar el conseller de Salut, Boi Ruiz, el servei estarà operatiu tots els dies de la setmana de 8 del matí a 8 del vespre. Ara només funciona de dilluns a divendres en aquest horari. La regidora de Salut, Núria Riera, afirma que seguiran treballant fins a aconseguir que aquest servei estigui operatiu les 24 hores tots els dies. Des de l'Ajuntament ho valorem de forma positiva, però tenint en compte que Moto Terrassa és l'únic centre de referència en temes de protocol del codi infart que no obre les 24 hores del dia, hem de seguir treballant conjuntament amb el CatSalut per aconseguir aquest servei 24 hores. I de moment aquesta ampliació no és suficient, perquè no és suficient, però ho valorem positivament i com un gran pas, i seguirem treballant. Mutua és l'únic dels 10 centres de referència del protocol codi infart a Catalunya que no obre les 24 hores del dia després de les recents ampliacions horàries a Tarragona, Girona i Lleida. Així Mutua passarà a tenir un servei de 12 hores durant tot l'any com ja tenien tots els centres abans de l'ampliació del 2009. Això permetrà donar més resposta a pacients de la Catalunya Central que fora de l'horari de disponibilitat de Terrassa havien de baixar a Barcelona. No deixem les qüestions relacionades amb la sanitat perquè l'Ajuntament ha instal·lat 15 nous desfibriladors a la ciutat. Amb aquests ja són 42 els que hi ha repartits per Terrassa, convertint la ciutat a l'avantguarda de les poblacions cardioprotegides. Aquest és un dels 15 nous desfibriladors externs automàtics que s'han instal·lat en diferents equipaments i serveis de la ciutat a mitjans de febrer. Concretament aquest està al complex als talers, però també n'hi ha a tots els centres cívics tres casals, Montserrat, Torresana i Vilardell, Camparellada i Can Boada, dos poliesportius, la Maurina i Sant Llorenç, el Tanatori i en dos vehicles de la policia municipal. Els nous aparells signifiquen un pas més en el projecte Terrassa Ciutat Cardioprotegida i s'afegeixen els 27 que ja hi havia des de l'any passat. En total sumen 42. Amb el desplegament dels nous DEAS, Terrassa se situa a l'avantguarda de les ciutats cardioprotegides, anant més enllà del que marca la normativa, ja que s'han instal·lat aparells en edificis on no és obligatori disposar-ne. El consistori, però, ha considerat que per la seva ubicació o afluència de públic eren espais adequats per dotar-los amb un desfibrilador. Anem més enllà del que marca la normativa, ja que no només ho posem en els edificis obligatoris, sinó que també en llocs com aquest, on per ubicació o per al tipus d'usuari, creiem des de l'Ajuntament que és molt important la seva implantació. Per treure'n el màxim profit, s'està desenvolupant un programa de formació adreçat a persones que hagin d'utilitzar-los. 350 treballadors i treballadores municipals ja s'han format en reanimació cardiopulmonar i utilització S'està dissenyant un programa de formació específic d'àmbit comunitari per millorar la capacitació de la ciutadania en general en l'ús d'aquests aparells. La implementació, però, no ha finalitzat. En els propers mesos, més edificis i més vehicles de la policia municipal en disposaran. La rehabilitació integral del dipòsit de Can Boada permetrà allargar la seva vida 50 anys més. Aquest dipòsit, que conté 10 milions de litres d'aigua i té un gran valor patrimonial, ha estat reformat tant interior com exteriorment. L'alcalde Jordi Ballart, acompanyat del president de Mina, Maria Galia, han pogut veure aquest dimarts de primera mà el resultat quatre anys de treball han calgut per concloure la rehabilitació integral del dipòsit d'aigua de Can Boada. La reforma que ha dut a terme a mina d'aigües de Terrassa era necessària i imprescindible, vistos els problemes estructurals d'un edifici que l'any que ve complirà 70 anys. Aquest dimarts, el president de Mina, Maria Galí, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han inaugurat la rehabilitació. Des de fora ja han pogut apreciar el repintat de la cúpula i nous elements de reforç, com un anell de formigó que envolta el dipòsit. El canvi més significatiu és la torreta central per on s'accedeix a l'interior. Ha passat de ser quadrada a ser circular, tal com ja preveia el projecte dels anys 40. A l'interior, l'antiga escala de cargol ha quedat substituïda per una més funcional. L'actuació més important ha estat els dos vasos que contenen els 10 milions de litres d'aigua, on s'ha assegurat la seva estancaïtat. El dipòsit gran de Can Boada es va construir el 1946 i va significar l'arribada directa de l'aigua del Llobregat a Terrassa. La seva planta circular està coronada per una volta tòrica, el que li confereix una especial rellevància arquitectònica. Estem parlant de, de patrimoni, no? estem parlant de història viva de, de la ciutat i per tant és una inversió molt, molt important per preservar-lo i sobretot, doncs, com, com comentava, per, és una infraestructura molt útil, molt convenient per, per fer arribar l'aigua als, ciutadans i les ciutadanes. Per tant, estem preservant patrimoni, però alhora també estem doncs, millorant les, les inversions per tal doncs, de, de que l'aigua arribi amb més qualitat a, a tots els recencs. A finals de la dècada passada es va decidir rehabilitar el dipòsit després de descartar traslladar-hi les oficines de mina. Amb la capacitat d'aquest dipòsit i d'altres de més petits, hi ha aigua suficient per abastir una ciutat com Terrassa. El consum de la ciutat de Terrassa està molt estabilitzat, la població també està molt estabilitzada en aquests moments. Sí que teníem unes certes previsions en el POM si van encabir 7 eh, o 8 punts per fer reserva de sol en aquest sentit. Allà, allà dalt mateix tenim dos dipòsits, allà encara n'hi acaben dos més, en Colomèndia, són alguns d'aquests auxiliars que, que dèiem etc. La rehabilitació integral permet allargar la vida del dipòsit de Can Boada 50 anys més. Doncs continuem parlant de rehabilitacions. La Generalitat destinarà 1,7 milions d'euros a dues actuacions de rehabilitació i millora a la nostra ciutat. En concret es tracta d'un nou ascensor instal·lat en un bloc del barri de Montserrat i de l'arranjament d'un aparcament soterrani en un edifici del barri de Vilardell. El secretari d'Habitatge i Millora Urbana de la Generalitat ha visitat aquest dimarts dues obres de rehabilitació i millora fetes a Terrassa per l'administració catalana i a les que ha destinat 1,7 milions d'euros. En concret es tracta d'un nou ascensor instal·lat al bloc 35 del barri de Montserrat i de l'arranjament d'un aparcament soterrani a Vilardell. En el primer cas, les obres han durat un any i han permès dotar l'edifici d'un elevador que en facilita l'accessibilitat. El cost per veí havia de ser de 4.700 euros, però una modificació del projecte inicial, sol·licitada per la comunitat, l'ha elevat fins als 6.000. La Generalitat ha finançat el 60% del pressupost original i l'Ajuntament de Terrassa el 10%. L'administració catalana també s'ha fet càrrec del cost en els casos de veïns amb rendes inferiors als 19.000 euros, fins que l'habitatge canviï de propietari per venda o herència. Volem visitar aquestes actuacions, especialment d'instal·lació de sensors, per difondre, doncs, especialment que entre els anys 50 i 70 a Catalunya es van construir molts edificis, molts edificis sense aquesta instal·lació d'accessibilitat que avui en dia ens sembla tan normal i tan habitual i que doncs, moltes d'aquelles persones que van accedir en aquella època a doncs, aquests edificis s'han doncs, fet gran i allò que semblava tan senzill en aquell moment doncs ara doncs és una gran complicació. No? Els responsables confien en l'efecte dominó d'aquestes iniciatives i que cada cop més comunitats de veïns coneguin que poden accedir a aquestes línies d'ajut per resoldre els problemes d'accessibilitat als seus habitatges. A Terrassa, la Generalitat ha subvencionat la instal·lació de 21 ascensors. En dues setmanes, uns altres quatre entraran en funcionament al barri de Sant Llorenç. L'Ajuntament de Terrassa ha col·laborat en la gestió del projecte i les relacions amb els veïns. La realitat és que nosaltres tenim barri, barris barris que en el seu dia es van construir sense aquestes mesures d'accessibilitat i creiem que hem d'apostar perquè això té una repercussió molt directa sobre, sobre la dignitat de la vida de les persones que hi viuen. A part de l'espai públic també els edificis s'han de mantenir i ha de ser amb ajudes de les administracions, sinó amb la crisi que està patint la ciutadania és molt difícil que ells sols que són els propietaris puguin fer aquestes obres i són necessàries i imprescindibles per la cohesió de barri, per la dignitat i per la convivència de les pròpies escales, així com de tota la planificació de la ciutat. Pel que fa al segon cas, es tracta d'una actuació llargament reivindicada pel consistori terrassenc a Vilardell, la rehabilitació d'un aparcament soterrani per adaptar-lo i poder fer dues plantes, amb 177 places. La Generalitat assumeix la totalitat del cost, gairebé un milió d'euros. Les feines que s'estan fent i que està previst que acabin a l'estiu serviran per arranjar 6.300 metres quadrats de superfície. Obrim els esports parlant de voleibol. El club voleibol Terrassa continua progressant a la quarta divisió femenina, tot i acabar perdent amb el Mataró. Les agrenques van disputar tots els sets, però van cedir per 1 a 3 contra un equip molt més experimentat i que ocupa una còmoda posició a la taula classificatòria. El club voleibol Terrassa va sumar dissabte la tretzena derrota, després de perdre per un 7 a 3 contra el Mataró al pavelló del Bon Aire i es manté en penúltima posició. Tot i això, les jugadores de Xavi de Bon van demostrar un nivell tècnic i tècnic molt superior al del partit d'anada de contra un rival molt més experimentat i que ocupa la taula mitja de la classificació. El primer set va ser el més disputat gràcies a l'ordre mostrat per les agarenques en el seu joc i a les alternatives utilitzades en atac. Van ser, però, les del Maresme les que es van acabar emportant aquest primer punt per 25 a 27. El segon set va ser per part del Terrassa, ja que van mostrar-se molt més segures en defensa i efectives en atac. Això va impossibilitar que el Mataró pogués capgirar el marcador, finalitzant amb 25 a 15. Les visitants van començar el tercer set amb molta força i ràpidament van agafar un còmode avantatge que les agarenques van estar a punt de neutralitzar. Finalment, el set va acabar 22 a 25. L'últim, i que va decidir el triomf, també es va decantar per al bàndol visitant per 19 a 25, demostrant al Terrassa la falta de maduresa en els moments més decisius d'aquest set. Dissabte, el conjunt de Debon tindrà un altre partit complicat a la pista del cinquè classificat, l'Hospitalet B. L'Embol Terrassa va donar un pas enrere en les seves aspiracions de lluitar per l'ascens de categoria. Dissabte, el conjunt que dirigeix Xavi Font va cedir un punt a casa després d'empatar 29 amb el penúltim classificat, la Unió Esportiva Sarrià. Un mal inici de partit dels agrencs, que van encaixar un parcial de dos gols a vuit, va ser una premonició del que es veuria al llarg de l'encontre. El Terrassa va anar a remol, que durant tota la primera meitat, i no va ser fins als darrers minuts quan va poder capgirar el marcador, situant-se amb dos gols d'avantatge. El Sarrià prova a aprofitar una exclusió als terrassencs per neutralitzar aquesta diferència i acabar empatant a 29. Els de Font són setents i veuen com les posicions descents ja es troben a sis punts. Diumenge visiten l'Embol, la Garriga. I en futbol americà, els Terrassarrets es van recuperar bé de l'última derrota a la Lliga Catalana contra el líder, els Vilafranca Eagles. Diumenge, els agrencs van derrotar còmodament a domicili els Barcelona Pagesos per una contundent 7 a 50. Els Reds afrontaven aquest partit contra un dels últims classificats amb moltes baixes i sense poder comptar amb molts dels seus jugadors juniors que s'estan preparant per a la final de la Lliga Catalana que tindrà lloc a Granollers. Tot i això, els agrencs van sortir a per totes des del primer minut i van encarrilar la victòria en el primer temps gràcies als touchdowns de Duplaza eh, i d'Oriol Aguilar. El descans arribava amb 0 a 37. La segona meitat va ser de pur tràmit, ja que en cap moment els barcelonins van posar en perill el triomf dels Reds. Els agrencs són quarts a la classificació i tenen moltes opcions de disputar les semifinals pel títol quan els resten dues jornades per acabar la fase regular. No li van anar bé les coses a l'equip masculí de l'esfèric que continua immers en la seva lluita per no baixar de categoria. El conjunt de Santi Llobet va perdre dissabte per 1 a 5 amb el novè classificat el Club Patí Batlloc. En un partit marcat per, intent... per la intensitat i les contínues interrupcions en el joc, els lleidatans van encarrilar el triomf en el primer temps. Un gol de Pau Arnau de Penal i dos més d'Enric Arnau van situar el 0 a 3 al descans. L'Esfèric va retallar distàncies a la represa mitjançant Joan Morral, però Marc Venera i Pau Arano van sentenciar amb dos gols més per al el batlloc. Els agrencs són últims amb només 8 punts i veuen com les opcions per salvar la categoria a la primera catalana s'esvaeixen quan queden 11 jornades per al final. El judoca del Club Natació Terrassa, Daniel Lázaro, va caure en el primer combat del prestigiós torneig internacional Ciutat de Barcelona que es va celebrar el passat dissabte. Lázaro, que competia en la categoria de menys de 66 quilos, va ser eliminat a la primera ronda davant de l'holandès Jaixà. Tot i la ràpida eliminació, la classificació del judoca del natació per aquest torneig ja és tot un èxit. La cita va aplegar prop de 300 participants procedents de diferents comunitats autònomes i de més de 20 països, alguns dels quals de primer nivell dins l'escenari internacional com ara França, Itàlia, Anglaterra, Alemanya, Bèlgica o Suècia. Terrassa compta una nova associació cultural, porta el nom de 21 de novembre vinculada al cineastre Antoni Verdaguer. De fet, el nom obeix al naixement en el setè art d'Antoni Verdaguer. L'associació està oberta a rebre idees i propostes culturals. La presentació s'ha fet aquest dimarts al Centre Cultural. Neix a Terrassa la nova associació cultural 21 de novembre, una entitat impulsada pel cineasta Antoni Verdaguer i que tindrà continuïtat després de commemorar els 25 anys del rodatge de la pel·lícula La Taranyina. L'associació vol ser una eina per a tot tipus de cultura que es fa a Terrassa, vincular-la amb la disciplina audiovisual i projectar-la a l'exterior. El centre cultural s'ha omplert amb unes 150 persones provenents de tots els àmbits i disciplines artístiques de l'estat la ciutat. Els primers treballs de l'associació han estat un videoclip del grup musical El Faro de Alquimia i el curtmetratge La dona jueva de Bertolt Brecht amb Rosa Guado i Ernest Castanyer de protagonistes i que s'ha estrenat aquest dimarts al vespre en la presentació. La ciutat celebra l'ampliació de l'extensa xarxa cultural que conviu a Terrassa. Perquè si les entitats, i, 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 Terrassa en som un exemple de la gran quantitat d'entitats que tenim en l'àmbit de la cultura, moltes anys enrere i algunes més que centenàries es fan des de la joventut, des de l'empenta, des de les ganes, des de la il·lusió del futur, quan una entitat es fa des del recorregut, des de la trajectòria, de la credibilitat i la solvència com aquesta, l'èxit és, és assegurat. El nom de l'associació respon al naixement cinematogràfic d'Antoni Verdaguer. El 21 de novembre, ho explicaré, és el meu aniversari cinematogràfic, jo en tinc dos el 23 de juliol és de, de fa 60 anys, ja és el dia que vaig néixer, l'any 54, i el 21 de novembre de 1971, o sigui, farà 44 anys, vaig fer la que seria la primera pel·lícula rodada amb Super 8 i que, a més a més, es deia 21 de novembre. La nova associació ja té tres projectes en perspectiva. Prepara un festival de música solidària pel setembre en favor de nens amb malalties greus, un documental sobre Josep Uller, el terrassenc creador del Molent Ruix de París, i una pel·lícula retrospectiva sobre Lluís Llobé, un desaparegut artista, ara fa 25 anys, que va omplir Terrassa de creacions efímeres amb bosses de pla plàstic. L'Associació Cultural 21 de novembre fa una crida a deixar idees i propostes culturals en la seva pàgina web. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, el NACTEC, ha digitalitzat més de 2.000 fotografies del seu fons. A poc a poc, les més de 100.000 imatges antigues que formen el fons del museu es van digitalitzant i posant a l'abast del públic en general. Les darreres arxivades són 64 fotografies estereoscòpiques donades per Josep Martí. Les imatges es poden consultar al mateix web de la Generalitat. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acabat de digitalitzar 64 fotografies en format estereoscòpic de finals del segle XIX i principis del 20. Les imatges pertanyen a l'American Stereoscopic company, una empresa nord-americana que en aquells anys va posar en circulació prop de 1200 imatges d'aquestes característiques, amb escenes diverses d'arreu del món. La col·lecció va ser donada al museu per Josep Martí de Olofeu. La fotografia estereoscòpica consisteix en crear la il·lusió de profunditat o de tridimensionalitat, presentant una imatge lleugerament diferent per a cada ull, com succeeix en la nostra forma habitual de percebre la realitat. En aquella època es venien paquets amb fotografies i el visor corresponent. Era una moda estesa entre la burgesia i les classes adinerades. Actualment, el Manactec compta amb 2.187 imatges digitalitzades i d'aquesta manera poden ser consultades per al públic en general. O sigui, contribueix a la conservació del patrimoni fotogràfic i d'altra banda també permet l'accés del públic en general a aquest, a aquest fons fotogràfic. Totes aquestes fotografies antigues necessiten unes condicions de conservació i emmagatzematge molt concretes. Bé, en general, la, tot el que és col·leccions de fotografies, siguin plaques de vidre, negatius, fotografies en blanc i negre, en color, totes tenen una característica, que són molt sensibles a la temperatura, als canvis de temperatura i humitat. Llavors, la nostra tasca, des de la restauració, és controlar el clima. Per, magatzem. El fons de fotografia històrica del museu està integrat per més de 100.000 imatges. L'arxiu digital creix cada any a mesura que hi ha recursos disponibles. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dimarts el Cinefòrum Flor de Desert en una activitat emmarcada en el Dia Internacional de les Dones. La projecció de la pel·lícula ha anat acompanyada d'un col·loqui amb Joana García Coll, historiadora i màster en violència de gènere. A partir de la novel·la autobiogràfica de la model Guaris Diri, Flor de Desert, tracta sobre els drets fonamentals de les dones a través de la història de la mateixa autora que va patir un matrimoni forçós i mutilació genital. Guaris Diri, nascuda a Somàlia entre pastors nòmades, es va convertir en una de les models més buscades de l'època. Als 13 anys va fugir d'un casament de conveniència i va caminar dies pel desert abans d'arribar a Mogadiscio. Allà els seus parents la van enviar a treballar com a criada a Londres. Abans de tornar al seu país, va preferir quedar-se il·legalment a Londres i treballar de dependenta. Mentre treballava en un restaurant, va ser descoberta per un famós fotògraf. Doncs bé, amb la informació d'aquest Cinefòrum al Cinema Catalunya arriba ja el moment de tancar l'edició de l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet. Que vagi bé, bona tarda.